La Kayla, la Lluna, busquen família. Són gossos abandonats, com tots els que cuiden en aquesta protectora. El telèfon no para de sonar. No tengo sitio, es que tenemos 160, es que estamos a tope. Pero es que no puedo, sí, es que no puedo. Estan al doble de la seva capacitat i la majoria dels gossos van arribar sense xip, tot i estar prohibit per llei. Els abandonaments creixen durant els primers mesos de l'any després de Nadal i les adopcions han baixat dràsticament. Un municipi de 40.000 habitants pot gastar fins a 100.000 euros a l'any a atendre els animals abandonats. Tot això ho aguantàvem perquè els ajuntaments podíem, però ara no podem aguantar-ho tot això. I el que dèiem, escolta'm, o ens canvieu la llei, o pagueu, o feu les moratòries el que correspongui. Moltes protectores han hagut de recórrer a l'exportació de gossos a l'estranger. Només a Girona l'any passat se'n van endur més de 1.000. Davant d'aquesta situació, els veterinaris demanen que les persones que agafin una mascota poguessin fer un curset d'un mes o amb unes classes de com tenen que mantindre-la, què necessitats tindran ara i quan siguin grans. La Tea arriba de l'hospital. Li han extret un tumor cancerigen. En Bobby també el van operar i avui ha trobat una nova llar. Segons un estudi veterinari, el 80% de les famílies considera l'animal una font d'afecte.